Això que avui heu vist aquí és la representació d'uns fets que no podem oblidar. Aquest poble amaga la història d'un seguit de dones que podien haver estat conegudes si les haguessin deixat ser-ho, si la seva història hagués estat escrita per una mà justa. Fa 400 anys, a Europa, 60.000 dones van tenir aquesta mateixa fi. Només a Catalunya, entre els segles XV i XVII, es van executar 400 dones acusades de practicar bruixeria. I 6 d'elles van perdre la seva vida aquí, a Sant Feliu Sasserra. El responsable de tot plegat no va ser la Inquisició, com marca el tòpic, sinó fonamentalment el poder civil. So silently it lies beneath the shade of blue. It struck me so violently when I looked at you. But others pass, they never pause to feel that magic in your hand. To me you're like a wild rose, they never understand why I cried for you and the sky cried for you. When you went, I became a hopeless drifter. But this life was not for you, though I learned from you that beauty need only be a whisper. Jo tenia 3 filles. Sempre es brillaven. Durant una època, a casa mai hi havia silenci. Sempre m'han acompanyat. I és l'únic que m'enduré. El seu record. La Margarida. La baldufa, que es posava dins dels meus llençols perquè tenia por dels trons. Mai va arribar a dormir sola. Li encantaven els contes i pensava que el cel, a la nit, era com un mantell ple de forats petits. I parlava amb les granotes per si mai se li apareixia un príncep. La Joana. M'agradava la Joana. No tenia pèls a la llengua. De petita, s'escapava de casa, s'enfilava muntanya amunt i no tornava fins que es feia fosc. Li agradava massa el bosc. Un dia es va fer una espasa de fusta. Va convocar un exèrcit amb tots els nens i va declarar la guerra al poble del costat. La Caterina. Ai, la Caterina. La Caterina es va enamorar. M'agradava que es posés vermella quan parlava del Ramon.
Era una ànima pura. I became a hopeless Mai no va envejar res de ningú. I a vegades reia tan fort que els vidres de casa tremolaven. though I learned from you. Les meves petites. Beauty need only be a whisper. Les meves petites. That beauty need only be Jo tenia 3 filles i me les van prendre. Com us he trobat a faltar.